valoren que hay muchas mujeres que están perdiendo la vida injustamente, que tengan una condena la que pueda ser y que no salgan de allí, porque no merecen estas personas estar fuera para que otra mujer le pase lo mismo. Marina Mas, com anem? Bona nit i bona hora. Bona nit. Moltes gràcies per la seva presència avui en aquest programa. Vostè porta, en nom de la família de la víctima, el cas de la dona assassinada dimarts a Santa Perpètua de Mogoda. Vostè ha portat aquest cas des del moment en què vostè va entrar en acció jurídica com a advocada perquè va haver de defensar a la víctima de les amenaces de la seva exparella. Exacte, així és. Vostè va aconseguir una ordre d'allunyament de l'exparella que primer només va ser de 500 metres i al final es va ampliar a 1.000 metres. Malgrat això, l'exparella va matar a la seva exdona i ho va fer dimarts. Però és que vostè té constància per tota la seva acció judicial i per les denúncies i la pressió que vostè ha exercit com a lletrada davant de la justícia que l'assassí, un mes abans, ja va intentar matar a la seva exdona amb el mateix modus operandi, correcte? Miri, aquí sí que vull fer una petita puntualització. El que va passar és que en un inici la primera denúncia es va posar al mes de setembre, va quedar efectivament arxivada. El que sí que vull deixar clar és que es va interposar un recurs contra aquest arxiu i que el primer problema que tenim és que va ser la pròpia víctima que no va voler continuar amb aquest procés, perquè un cop arriben als tribunals pensen que allà ha acabat, que un cop el denuncien podran, només amb aquest fet, aturar-ho. Llavors, personalment em va demanar que em limités a tramitar el divorci, que ella considerava que potser això ja havia estat un escarment suficient i va considerar oportú retirar aquest recurs, tot i que jo li vaig demanar que, si us plau, s'ho plantegés bé. Aquí és on vull entrar a fer una mica de pedagogia en la manca d'assistència psicològica que tenen les víctimes i que és una eina que jo considero que s'hauria de treballar i que l'haurien de posar a disposició en el mateix moment que posen a disposició un lletrat, com va ser en el meu cas, de guàrdia. Hi ha d'haver-hi un psicòleg de guàrdia que pugui avaluar d'alguna manera objectivament quin és l'estat de xoc que té aquella víctima després de ser amenaçada o després d'haver viscut una situació així. Per dos motius. Primer, perquè la pròpia víctima pugui prendre consciència de que està vivint una situació que no és adequada i que és de violència i que habitualment no té aturador. I en segon lloc, també per facilitar la labor dels jutges, que des d'aquí vull dir que tampoc no ho tenen gens fàcil a l'hora de discernir quan realment s'està en un cas extrem o no. M'estic remetent ara només a la primera denúncia. És cert que en la segona denúncia es va aconseguir una ordre d'allunyament de 500 metres i després, en la posterior denúncia, es va demanar, davant la gravetat de les amenaces, que efectivament l'agressor entrés en presó provisional. Perquè ell no va deixar d'amenaçar-la ella mai. Van ser amenaces intermitents. Llavors fa que la víctima també es relaxi o d'alguna manera no prengui consciència d'aquest perill. Per això em refereixo que és molt important que tinguin un seguiment psicològic, perquè sàpiguen realment i prenguin consciència del que estan vivint. La víctima, perdoni, va rebaixar la guàrdia precisament perquè en el fons no deixava de tenir alguna confiança que amb el divorci s'acabaria tot? Exacte, així va ser. I lamentablement no va ser així, com majoritàriament en els casos de violència de gènere no és mai així. I per tant, la conscienciació de les víctimes, quan ho són per primera vegada, no arriba a ser el suficientment profunda com per pensar que si ho ha sigut per primera vegada difícilment això s'aturarà. Exacte. I en quant al que vostè deia, el que va passar a l'última denúncia no és tant que l'individu la intentés matar amb el mateix modus operandi, sinó que allà l'individu va mostrar realment la intencionalitat que tenia. No de fer-ho en aquell mateix moment, sinó la intencionalitat que tenia de fer-ho si aquesta persona el tornava a denunciar o bé es negava a reemprendre la relació sentimental. Molt bé. Situem-nos, doncs, al mes de gener, que és quan va passar això, que a vostè la va posar sobre avís d'un possible o potencial terrible, dramàtic final, com lamentablement va ser. Què passa al mes de gener?
Al mes de gener el que va passar és que la va estar esperant quan sortís de la feina. Com vostès han dit, tenien una distància dels centres de treball molt mínima. La va esperar a les horaris que ell tenia coneixement que la seva dona, exdona, finalitzava el seu torn, i en aquell moment va aprofitar per endur-se-la amb ell i demanar-li que tornés, que reemprendés la relació amb ell i que, si us plau, no la tornés a denunciar. Si us plau és un dir, de la manera com li hauria de demanar. D'alguna manera la víctima, i aquí hem de ser molt cautelosos perquè hem de dir presumptament, perquè malauradament aquests fets no es podran enjudiciar, ens falta la declaració de la víctima, per tant ens hem de remetre i considerar que estem en un estat de dret que empara la presumpció d'innocència i que estem parlant d'unes declaracions que es van fer en seu de jutjat de guàrdia, que no hi ha hagut un judici. Si bé es va finalitzar la fase d'investigació i estaven pendents de celebrar el judici, el fet és que hem de parlar en termes de presumpció d'innocència. De presumptament el que va passar és això. La víctima a vostè li va explicar què havia passat. A partir d'aquí vostè va anar a presentar una denúncia al jutjat de guàrdia. I a partir d'aquesta denúncia què va aconseguir? La víctima va anar a presentar denúncia a Mossos d'Esquadra ella sola. El que passa és que quan d'ofici et designen per portar la defensa d'una víctima de violència de gènere, aquí sí que vull dir que han fet una gran labor els col·legis d'advocats en base al principi d'unitat de defensa. Pensi que antigament la malaurada senyora Lady Alvarado s'hauria pogut trobar amb que li toquessin 4 advocats diferents, un per cada denúncia interposada i un altre que li portés al divorci. Per tant, cada vegada que la senyora Lady tenia un problema, en base a aquest principi d'unitat de defensa, se'ns assigna automàticament el primer lletrat que l'ha assistit en la primera denúncia, tot i que quedés arxivada. Per tant, la víctima va anar sola a posar la denúncia i immediatament, 24 hores després, jo em vaig trobar amb ell al jutjat i es va celebrar una nova compareixença per determinar quines eren les mesures cautelars adequades per protegir a la víctima, prenent-li declaració amb ella, a l'acusat i amb un altre testimoni. I en aquella declaració, amb la seva presència, la víctima va tornar a repetir tot el que li havia passat, feia 48 hores, ell li havia demanat que tornessin i ella dir o insinuar que no, ell la va amenaçar? Ella el que va fer, presumptament, sempre hem de parlar en termes de presumpció d'innocència, el que a mi em va explicar és que reconsideraria aquesta possibilitat però que la deixés marxar. I així és com va aconseguir acabar aquella situació. Hi va haver alguna amenaça física per part d'ell si no ho reconsiderava adequadament? Sí, de fet, presumptament, tal com en van anar les coses, la va, d'alguna manera, obligant contra la seva voluntat a entrar al cotxe. Entrar al cotxe i allà és on van mantenir aquesta conversa, pel que sembla. Ell tenia alguna arma? Segons va declarar la víctima, sí. Blanca? Però no va aparèixer. Però no va aparèixer. Per tant, presumptament, ella va entrar al cotxe coaccionada doblement. Exacte. Per l'efecte, diguem que de la cua sentimental que pogués arrossegar, més la coacció física d'una arma blanca. És això. I a partir d'aquesta denúncia es va aconseguir alguna cosa més? Es va aconseguir ampliar l'ordre d'allunyament a 1.000 metres de distància. Cosa que a vostè no li va semblar prou. I com els fets lamentablement demostren, no va ser suficient. Sí, el que sí que haig de dir és que quan jutgem uns fets, quan ja tenim un resultat, realment ens hem d'ubicar al moment anterior al que va passar. És lògic que tenim un malaurat resultat de mort, però en aquell moment, quan ella ho va denunciar, doncs això no era així. El que passa que, evidentment, davant la gravetat de les amenaces que va patir, doncs jo, com a la seva lletrada, em vaig veure en l'obligació d'argumentar que, des del meu punt de vista, l'única mesura adequada per protegir la integritat de la víctima era la imposició de la mesura cautelar de presó provisional. Ara bé, puntualitzant el que és aquesta mesura per la gent que no treballa en la judicatura, m'agradaria que entenguessin que això es tracta d'avançar una pena de presó amb una persona que no ha tingut un judici. Per tant, aquí sí que vull dir que els jutges tenen una gran dificultat a l'hora de determinar-la o no quan ens trobem en un cas així. Però aquí entra també el paper del fiscal. I arran d'aquest cas, dimecres al matí, la fiscal responsable de violència de gènere acabava o havia d'acabar fent declaracions com aquestes. No hemos sabido valorar adecuadamente el riesgo que corría esa mujer a nivel judicial. Debimos fortalecer la protección de esa víctima bien con la prisión,
o bien establecer los mecanismos mecánicos que nos permiten detectar la presencia del agresor antes de que agreda a su víctima. No només no és habitual que parli un o una fiscal, sinó que no és habitual que sigui per entonar el mea culpa. Exacte. Què li semblen aquestes declaracions? Doncs em sembla que per començar a arreglar les coses és bo admetre que el sistema està fallant. El sistema falla i precisament em remeto a això. Necessitem que avaluïn amb una assistència urgent i psicològica a les víctimes. Igual que quan hi ha un accident d'avió tenim psicòlegs que corren a avaluar l'estat de xoc que tenen les persones en aquell moment, jo personalment com a advocada em trobo coixa en aquest sentit. Pensi que la policia ha de fer de psicòleg, el jutge també ha de fer una mica de psicòleg per esbrinar què és ben bé el que aquí està passant i la policia també. I jo entenc que això és una feina que han de fer uns professionals que no estan intervenint en aquests casos i que penso, és la meva humil opinió, segur que hi ha altres professionals que proposen altres coses, però jo penso que això seria molt interessant que ho tinguéssim. Facilitaríem la feina als jutges i sobretot facilitaríem la feina a les víctimes, perquè moltes víctimes, com he comentat abans, pensen que el seu calvari acaba quan posen la denúncia i això no és així, tal com demostra aquest cas i com demostren els altres. I les necessitem fortes i conscients perquè puguin afrontar tot el que els hi ve al damunt, tant a l'hora de, si hi ha fills pel mig, com d'afrontar tots els processos judicials i tot el que això comporta, les esperes i els fets que puguin anar succeint entremig. Marina, moltes gràcies per venir al programa. A vosaltres per Lamento que convidar-me. sigui per aquest cas. Molt bé. Ens agradaria, o m'hagués agradat que hagués estat per parlar globalment d'una qüestió prou dramàtica com és la violència de gènere, però sense una víctima sobre la taula, lamentablement, Ens hagués agradat com va ser a la de tots. dimarts, la segona víctima mortal de violència de gènere que portem d'any només a Catalunya. A nivell de l'Estat també es torna a disparar aquest delicte.